I aquestes són imatges del Ballet Nacional Sodre de l'Uruguai. Està dirigit per Julio Bocca, que sempre desperta gran expectació quan ve a casa nostra. Divendres estrenaran Coppelia al Liceu. Quants ballarins hi participen? Jordi, bona nit. Bona nit, doncs són fins a 40 els ballarins que surten a l'escenari des d'aquest divendres aquí al Liceu per mostrar aquesta història que narra com una nina vol aconseguir l'ànima d'algú per alliberar-se de l'esclavatge que això li suposa. Aquest és el fil argumental d'aquesta peça dirigida per Julio Bocca, que per cert ens ha explicat per avui al dia que, per exemple, no tornarà a ballar de moment i també que de les ofertes que apareixen a internet multimilionàries sobre el seu fitxatge per altres companyies, de moment, res de res. No, lo del American Ballet, eso fue todo un invento de un periodista. Digamos, lo que se inventó de $1 millón al año y todo era, ojalá. Pero eso no pasa en nuestro ambiente de ballet, eso solo en fútbol. Estoy muy feliz donde estoy viviendo hace 9 años en Uruguay y estoy muy bien y nada, disfruto y disfruto dirigir el Ballet Nacional del Sodre.